La ironia i la reivindicació van pujar a nit a l'escenari del Teatre Principal de València en la gran festa anual del Sindicat d'Actors i Actrius Valencians. Lara Salvador i Jorge Vallé guanyaren els premis a millor interpretació, mentre que Pilar Martínez va rebre el Narcís 2024 per tota una carrera als escenaris. Volem veure la llum, actrius i també actors. La cultura és indústria i no només la fort. A colp d'irònic tango i pràcticament en cada intervenció brollaren les peticions d'un sector preocupat pel seu futur. No serà el meu primer discurs desitjat. No és optimista ni entusiasta. I és que no pot ser-ho, veient la situació d'inestabilitat i misèria en què es troben molts companys i companyes. Lara Salvador i Jorge Vallé, els primers en aconseguir premi a nit pels seus treballs al teatre. Jo crec que la cultura ha de ser multicolor i que cadascú la pinte del color que li doni la gana amb total i absoluta llibertat. Els més joves demanaren atenció per al teatre musical, fins i tot que tinga un premi propi. Hemos recibido mensajes de profesores de los centros diciendo que los alumnos y las alumnas les pedían venir a ver Bruno. Qué loco, ¿eh? Alumnos pidiendo a los profesores ir al teatro. ¡Wow! I oportunitats per a les noves fornades que venen. Allà hi ha molt de talent jove que té moltes ganes de treballar i que espera i desitja que tinga un futur extraordinari. I orgullosa de compartir pati de butaques a missa sang nova, per a Pilar Martínez fou el Narcís d'enguany. És una professió molt cruel a nivell econòmic, però hi ha coses que no es compren al supermercat. No se'ns mor ningú a una camilla de quiròfan, és de veres. Però s'anem a molta gent. S'anem a moltíssima gent. En doblatge destacaren Paola Navalón i Fer Barber i en l'audiovisual Maria Caballero i Ramon Rodenas. I en guardons o sense, tota la indústria el que va clamar a nit és poder treballar.